Sant Roc és el copatró de la ciutat de Badalona i avui en Ripal i la Brunella van a ofici. Com ja us vam dir a les festes de maig, aquest any en Ripal i la Brunella fan 40 anys i tot i que no ens faran la coreografia a la cercavila d'avui, hem volgut que la música que ballin sense coreografia sigui el seu ball, vestida de nit. Ens veiem a finals d'agost a Sant Joan de Mar.